Bueno, la filosofia del nostre restaurant, jo tinc la gran sort que sóc la quarta generació de cuiners. O sigui, ja vinc d'una cuina ja en arrels de la mare, de les àvies, perquè bueno, ja eren cuineres. I bueno, jo he continuat este arrel familiar dedicat a la cuina més propera, no? A la cuina nostra d'aquí. La nostra proposta, com a Albert Guzmán Restaurant, és una cuina integradora. És la integració de totes aquestes propostes que tenim més mentals, no? En esta cuina de territori i en tots els productes i productors que tenim a la zona. Volem fusionar, integrar persones, gent, productes, productors, com una forma de vida, una forma de pensar. Tenim la gran sort de que quan se fa algun producte nou a la zona, de seguida ve aquí al restaurant, mira, estem preparant aquest producte, tenim aquest producte, hem elaborat aquest producte, hem plantat aquest producte i ens agradaria que ens diguessis què tal, no? I això per a nosaltres també és un gran orgull, no? Tindre productors antics, nous productors que estan elaborant coses noves, i jo penso que és un gran valor que tenim a la zona i això tenim que potenciar-ho. Bueno, Molí de Rafel és un productor on el seu molí és dels més antics que hi ha, és tradicional i és aquest producte al qual no és un acabat integral, però és un semi-integral. És aquell producte natural que fa més bé al cos, no? Al cervell de les persones, que és el que nosaltres fem, és donar un producte òptim, no només culinari, sinó de salut. Un dels arrossos que li tinc molt de carinyo, molt d'amor, és l'arròs d'ànec, que nosaltres li diem l'arròs de pato, no? Hi ha un moment que els pollets ja se converteixen, ja que van a ser adults per a l'any següent començar a fer els ous. I en aquest punt, no, ens trobem en aquells ànecs dins de les granges que ja tenen una edat i bueno, són sacrificats per a això, no? Per a un arròs en aquell mar i muntanya, no? Aquell punt de romer del Montsià, aquell caldo fet en carcasses de pollastre, carcasses d'ànec o de pato i bueno, este arrosset així untuós, no? Cuina i territori, jo penso que si volem que el nostre territori sigui un futur, que les persones que nosaltres ara veiem com a petites seran les pròximes adultes, jo penso que tenim que fer-los enganxar, no? a este saber fer, a aquestes ganes que tenim d'entendre el territori perquè futures generacions estiguin vinculades com nosaltres estem vinculats amb el producte i amb el territori.